Com a presidenta del Parlament, la institució que representa políticament el poble de Catalunya faig aquesta declaració solemne acompanyada del vicepresident primer, Lluís Guinó, de la secretària primera, Anna Simó, del secretari tercer, Joan Josep Noet, i de la secretària quarta, Ramona Barrufet. El passat 10 d'octubre, el president del govern espanyol va rebre una oferta de diàleg, de mediació i de negociació per resoldre políticament el conflicte existent entre el seu govern i la ciutadania de Catalunya. La primera resposta a aquella mà estesa va ser l'empresonament de dues persones, Jordi Cuixart i Jordi Sánchez, únicament per les seves idees, pel que representen presos polítics com a resposta a la petició de diàleg. Avui el president Rajoy, amb una enorme irresponsabilitat política, ha traspassat tots els límits. Ha anunciat l'execució d'un cop d'Estat de facto, amb el qual pretén escapçar les institucions catalanes i apropiar-sen un cop a la democràcia a l'Europa del segle XXI, amb l'objectiu d'acabar amb un govern elegit democràticament per un Parlament democràtic, format per 135 diputats i diputades escollits a les urnes en unes eleccions democràtiques. Un cop autoritari dins un estat membre de la Unió Europea, que pretén acabar amb les atribucions d'un Parlament i dels seus representants, que pretén censurar i vetar el Parlament de Catalunya més legitimat de la història recent, perquè va ser escollit en les eleccions del 27 de setembre amb una participació sense precedents. 135 diputats i diputades que tenen tota la legitimitat de defensar els seus posicionaments. 135 diputats i diputades als quals el govern espanyol vol retirar els seus drets com a representants de la ciutadania. El president Rajoy no és conscient que, atacant les institucions i els representants electes, està atacant la ciutadania d'aquest país. Pensi com pensi i votés el que votés el passat 27 de setembre perquè la principal víctima d'aquesta acció sense precedents és la ciutadania catalana, que veu vulnerats els seus drets i les seves llibertats fonamentals. El president Rajoy trasllada el missatge al conjunt de la ciutadania de Catalunya, el missatge que no li importa el que pensen, el que senten i el que volen que no li importa el que voten. Des de fa set anys hem estat regits per un estatut d'autonomia que no és el que van votar els catalans i catalanes. Ara ens volen prendre el Parlament que ha votat la ciutadania i ho vol aconseguir passant per sobre de la legalitat, perquè ni l'article 155 no els permet fer el que pretenen fer, i ho saben. Els qui s'omplen la boca parlant de la Constitució espanyola cauran en la més flagrant inconstitucionalitat en pretendre suspendre la democràcia a Catalunya. No els acompanya ni la legalitat ni la legitimitat política ni compten amb el suport d'una majoria dels catalans i catalanes. Sense llei, sense legitimitat, sense el suport de la societat catalana, pretenen intervenir i dirigir les institucions d'aquest país? Avui el president Rajoy ha pogut anunciar per fi, oficialment, el que ha estat intentant fer durant tota la legislatura, dictar de què es pot parlar i de què no en aquest Parlament. Fins ara ha utilitzat la Fiscalia i el Tribunal Constitucional, per coaccionar i amenaçar els membres de la mesa, pretenent que ens convertíssim en censors a les seves ordres. Però, malgrat les querelles, ens hem mantingut ferms en la defensa de la llibertat d'expressió i el dret d'iniciativa dels diputats i diputades. I per això, ara vol sotmetre aquest Parlament a la seva voluntat, retirant-li competències clau com la possibilitat de celebrar debats d'investidura o les seves funcions de control i atorgant-se un dret a vet sobre el que s'hi pot debatre o el que no. El president Rajoy pretén que el Parlament de Catalunya deixi de ser un Parlament democràtic i això no ho permetrem. Per això ens dirigim als ciutadans i ciutadanes d'aquest país, per fer-los arribar un missatge de fermesa i esperança. Ens comprometem avui en l'atac més greu a les institucions catalanes des del seu restabliment a defensar la sobirania del Parlament de Catalunya. Ens comprometem a defensar-ne les seves plenes atribucions i a defensar els drets dels 135 diputats i diputades a exercir les seves funcions. Ens comprometem a defensar la democràcia, amb fermesa, amb serenitat, democràticament, perquè sabem que els conflictes polítics es resolen políticament. No farem cap pas enrere. La ciutadania d'aquest país ens va escollir com a legítims representants i com a servidors públics ens devem a ella. Ens comprometem avui més que mai a treballar sense descans perquè aquest Parlament continuï representant allò que han votat els catalans i les catalanes. Moltes gràcies.